Peretol és una aposta al freestyle, és una idea que va sorgir d'entre uns quants i, bueno, vam dir, provem-ho, veiem què passa, de posar uns mòduls aquí i aviam si funciona. Primer, fa 2 anys, es van posar 3 mòduls, aviam si funcionava, va venir bastanta gent, i després vam dir, bueno, ha funcionat, doncs posem llums, neu artificial, telesquí nou, mòduls i endavant. Aquí al Peretol obrim de 2 del migdia a 10 de la nit. Realment és l'horari d'obertura. L'horari d'obertura del parc sol ser de 2 a 9, 9 i mitja, depenent de l'estat del parc, i si a l'hora de tancar s'ha de tornar a arreglar tot per demà poder obrir. Aquí pot venir tothom que compri el forfet diari a l'estació, tant a qualsevol punt de Gran Valira, pot venir a la nit. El forfet es desactiva a les 12 de la nit, dura un dia sencer. I poden venir amb el forfet diurn normal de l'estació, poden venir aquí a la nit, i tenim un forfet aquí exclusiu que surt per 15 euros per només estar aquest dia aquí. Aquest any, bueno, ha començat sent un any, va nevar molt, després va ploure i, bueno, ha fet una mica de destrosses, però, bueno, gràcies a la neu artificial hem pogut obrir 2 línies de 3 mòduls i les perspectives són de, bueno, si no neva i fa fred, seguirem igual que l'any passat, posant tots els mòduls, que tenim uns 15 mòduls per posar a tot l'Snowpark. Per aquesta temporada tenim novetats, tenim 2 mòduls amb escales molt bonics i tenim, bueno, 2 pilones de telesquí que realment són un mòdul diferent a tots els que hi ha, i línies noves. Després tenim també el Big Airbag per provar tots els trucs que vulguis. Farem un parell de kickers també per saltar. Primer provaràs el Big Airbag, després ho podràs provar a la neu. Aquí pot venir tot tipus de client, que és el que ve, no? Hi ha gent que ve expressa aquí a l'Snowpark, que nosaltres en diem rates de parc, que estan tot el dia als snowparks diuns i després venen a l'Snowpark nocturn. Hi ha aquella persona que treballa tot el dia a remuntadors i veu passar la gent que va a l'Snowpark i diu, vale, doncs quan plegui les 5, una dutxeta i me'n vaig al Peretol. I després hi ha per tots nivells. Ara mateix tenim 2 línies nivell expert, però tenim una línia d'iniciació, una de nivell mig i tot l'altre expert i pro. La veritat que la gent que ve aquí és gent exclusiva, freestyle. No tenim gent que ve, agafa el telesquí i fa unes baixades a la pista, perquè no, perquè venen exclusivament a un snowpark. Hi ha la nostra escola d'esquí, després hi ha l'escola de freestyle, que un dia a la setmana venen i fan camps aquí, i després tots els monitors o tota l'escola de freestyle que li surten classes diurnes ofereixen poder fer una classe nocturna aquí.